M'agrada aixecar-me prest, damunt les 6, quan la casa està en silenci, i aprofito per berenar i posar en borda l'agenda de tot el que he de fer durant el dia. És el meu moment. Més tard, és hora de despertar els nins i de preparar els berenars, roba, bocates i acompanyant-los a l'institut i a l'escola. Nos levantamos a las 8, desayunan los niños y les preparo el berenar. Le acompaño a la escuela. A la vuelta, almuerzo y hago los trabajos de casa. Después me encargo de hacer las compras para el restaurante. Som una persona matinera. Mentre faig el cafè, aprofito per mirar bans i les xarxes socials. Intento fer una mica de ioga. A més, toca ordenar i fer rentadores. Som a la botiga fins a 1:30, que torn cap a casa nostra. Faig feina a l'oficina. Preparo cartes, menús, factures i faig gestions. En temporada baixa, tinc també reunions i visites de proveïdors al restaurant per planificar la temporada. Al terminar las compras, voy al restaurante hasta las 4 y luego voy a casa, estoy con mis hijos. Hacemos deberes, jugamos, paseamos, suelo ir a caminar una horeta. Sobre las 7 vuelvo al restaurante hasta que acabamos todos los pedidos. Es hora de dinar. Ens organitzem el dia següent, planificant i repassant el que ens pot faltar a la botiga. Toca fer foc. M'agrada que la casa estigui calenta. I prest, ja és hora de partir una altra vegada cap al poble a fer feina. Els capvespres, quan som a casa, fem els deures amb els nens i els acompanyo a les seves extraescolars. En èpoques de molta feina, quan arribo a casa, me'n vaig directe al llit. I el dia que no faig feina, ho dedico 100% a la família. Y ahora con la COVID no hay tanto trabajo y puedo estar más tiempo con mi familia. Qualque dia mos agrada anar a fer un vinet amb ma mare i també una tapeta i així ja haurem sopat. Estic cansada, però ha estat un dia rodó. Prest cap a dormir. Som aquí, som iguals. Som aquí, som iguals. Som aquí, som iguals.